La Biblioteca de l'Escola és la unitat especialitzada en els temes propis de l'administració pública catalana, com ara la gestió i la funció públiques, el dret administratiu o l'organització administrativa. Dóna suport documental a l'escola i al personal de les administracions públiques i està oberta també als opositors i a les persones interessades en els temes d'especialització. Tècnics, experts, professionals i gestors utilitzen els recursos disponibles com a suport documental en les tasques legals, procedimentals, teòriques i formatives necessàries en la gestió pública. Bibliotecaris especialitzats realitzen el treball tècnic i d'anàlisi dels continguts del fons documental. Faciliten una resposta àgil i personalitzada a les necessitats d'informació dels professionals i experts de l'administració, difonent butlletins de sumaris i de novetats. I oferint diversos serveis com ara informació i referència, consulta en sala, préstec, còpies d'articles, desiderates, formació d'usuaris, connexió wifi o repografia. Un fons documental de més de 8.500 llibres i més de 250 revistes connecta i aprofundeix tots els temes que es desenvolupen a l'escola, en els cursos de formació, jornades, mestratges i activitats. La biblioteca és un centre de coneixement que documenta i segueix els grans canvis de l'administració pública, reforma de l'administració local, transparència i bon govern, innovació al sector públic... També facilita informació per al dia a dia, en temes com contractació pública, tècniques de direcció, dret administratiu, col·laboració público-privada, comptabilitat pública, dret urbanístic... La Biblioteca de l'Escola treballa per continuar sent el punt de referència documental en les matèries de la seva especialitat.